és un dels colors que porta este mes, el blanc. La neu ja ha fet acte de presència en algunes zones d'Espanya, com el Pirineu Ossense, en la zona de Portalet i també en Cerler. S'ha deixat veure en una cota de neu entorn dels 1.200 metres amb temperatures que han baixat en aquella zona fins a un baix zero, per exemple a Terol. Com ja hem dit, novembre ha donat la benvinguda al fred. No ha fet tant de fred a la província de València, però sí ratxes de vent que ens han deixat imatges com esta. Observen el moviment de les palmeres, amb una velocitat fins a 71 km per hora, han bufat. Això ha fet que, a més, la sensació tèrmica baixarà als 10 graus en alguns punts de la comunitat. Respecte al cel, el que els mostrem són fotos d'ahir de Dénia, com veuen núvols i clars en imatges que ens envia Andrés Fornés. Avui en Dénia, dia amb molts menys núvols, però també amb vent, la qual cosa ha afavorit la pràctica del kitesurf en la platja. Instantànies molt boniques. Al sud predominen més els intervals nuvolosos. Així ho veiem en les primeres hores de llum solar que han tingut en Xàbia. Imatge molt diferent a la d'este matí en la localitat de Paterna, cel completament buidat, el que fa també baixar les temperatures. Mateix cel assolellat a València i fred. Este matí els termòmetres s'han despertat marcant només 11 graus. Conforme avança el dia, no s'espera una pujada alta de les temperatures. A hores del migdia, 16 graus. Més i més fred per a demà. Si creiem que el fred d'avui era poc, este dimarts ens alçarem amb 9 graus de mínimes a València, temperatures que oscilaran fins als 17 graus, a mesura que avança la jornada. El cel estarà completament buidat. En la província de València, mateixa sintonia, cel pràcticament assolellat en tot el territori i temperatures molt baixes, sobretot en els municipis d'interior. Ademús o Requena esperen 3 i 5 graus de mínimes. En la costa un poc més de calor, però també amb mínimes que no superen els 10 graus. Per a la resta de la setmana pareix que els termòmetres ens donen un sospir. No serà l'excés, però pugen lleugerament les temperatures a mesura que avancen els dies. Serà sense superar els 20 graus. També pujaran les mínimes, però no sobrepassaran els 13. El cel s'espera amb algun interval nuvolós i el vent bufarà de l'oest amb ratxes d'intensitat intermèdia. I ahir el Cap i Casal va celebrar una cosa molt especial, el 100 aniversari del Mercat Central. Amb tal motiu i de la mà de l'Associació de Venedors del Mercat, va tenir lloc una gran mascleta a càrrec de Xervans Cavaller que va concentrar a centenars de persones en el migdia del diumenge. Una mascleta que va ser l'avantsala d'una paella popular de la qual van disfrutar 2.000 persones davant de l'església dels Santos Juanes. Paella i mascleta, dos dels signes valencians més característics per a commemorar algo molt nostre, el Mercat Central. Els deixem amb imatges del festeig. Fins demà!